Hola, em dic Ramon Roqueta i sóc del celler La Fou. La Fou va néixer l'any 2007 i és un projecte basat en tres pilars. Un és el paisatge de vinyes en petites valls estretes que caracteritzen la nostra zona i concretament les nostres vinyes que estan en una fou, que és una vall ben estreta, orientació nord-sud, molt ventada pels cerç, especialment, és un dels atributs que caracteritza el nostre projecte. Un altre atribut és la garnatxa, i concretament, i en aquest vi que tastareu, la garnatxa blanca. Aquest és un territori beneït on aquesta varietat es desenvolupa d'una manera molt elegant, molt fresca, i d'aquest atribut hem mirat en el nostre celler de fer-ne un valor. I així, des de la viticultura fins a l'elaboració, aquesta frescor mirem que estigui ben present i que es percebi en el nas, en la boca. I finalment, i també ben característic del nostre projecte, és el patrimoni històric. Tota aquesta tradició que té la nostra zona, la Terra Alta, amb les garnatxes, amb l'elaboració d'aquestes varietats, també l'hem incorporat amb l'estil d'elaboració, en què mantenint molt aquest estil ben fresc, que incorpori aquesta història de vins una mica més brisats i que també al final ens han fet arribar fins avui dia, i és el que ens han permès de tenir avui aquest vi i poder-lo gaudir i sobretot ben acompanyats. Salut i que en gaudiu molt!